Any 1980. Un jove de només 15 anys comença a treballar com a ajudant a la cabina del DJ d'una discoteca de Barcelona. Durant la seva adolescència viu immers en el món de l'oci nocturn i això fa que comenci a tenir una grandíssima passió per la música electrònica. 1985 creu que és el moment de presentar-se a un concurs de DJs. L'organitza el prestigiós segell de música Max Music. S'hi presenta i queda segon, just darrere del mític ja Mike Platines. Però això fa que un any després comenci a treballar com a DJ i muntador dels anomenats megamixos Max Mix, col·laborant amb el que arribarà a ser un dels seus grans amics. Els anys següents no paren de treure discos que són tot un èxit, i un cop acaben la saga Max Mix comencen a fer altres projectes. Máquina Total, Lo Más Duro, Locos por el Mix, Bombazo Mix, entre molts altres. Ei, espera, que encara no em segueixes? Home, doncs jo crec que ara és el moment, no? Va, apreta el mes, que no et costa res, i a mi m'ajudes moltíssim, de veritat. A més de fer aquests mixos, també produeix música per altres projectes, venent més d'1,5 milió de discos entre Europa i els Estats Units. Una autèntica bestiesa. 1995 s'ajunta amb dos grans amics seus per crear el Dream Team, un grup que revolucionarà la música electrònica de totes. 1997 cofunda el segell Vale Music, ampliant encara més la seva influència al món musical. A més, ajuda a idear, entre altres coses, el format televisiu Operación Triunfo. En fi, jo crec que a aquestes altures tots sabem perfectament de qui estem parlant. Estem parlant d'un mite, d'un dels grans noms de la música d'aquest país. Estem parlant ni més ni menys que de Josep Maria Castells. Malauradament ens va deixar abans d'acabar el 2024, però darrere seu deixa grandíssims discos i grandíssimes cançons. I ara la pregunta és molt fàcil, o no tant. Quin és per tu el millor disc en el que ha participat Josep Maria Castells? Deixa'm en comentaris, va. Ah, i si no em segueixes, ara és el moment. En fi, ara ja saps una mica com va començar tot.